Des de l'Ajuntament de Vilafranca i amb l'ajuda de la gent del nostre poble, anem a fer que les activitats no paren. Així que ja ho saps, Vilafranca es queda a casa. Hola a tots i a totes, som Miguel i Marc i avui vos anem a parlar un poc del rap. Ens agrada molt el rap i bàsicament és això. Ens farem una sèrie de preguntes l'un a l'altre i al final traurem una conclusió. Bàsicament la idea és parlar un poc de lo que és el rap i lo que representa això. I expressamos cap a vosaltres què és el que ens ha fet continuar per este gènere d'això. Vale, començarem. Primer començaré preguntant-li a Marc quan va començar i per què. Jo vaig començar en el mundillo del rap perquè quan tenia 12 anyets, jo? No, jo crec que jo tenia 12 i tu 13 o alguna cosa així. No, però jo vaig conèixer el rap quan tenia 12, quan està en YouTube. Sí, clar. Està en YouTube i vaig saltar una batalla de gallos del 2008, saps? Damunt del 2008. Me vaig enganxar, vaig començar a sentir, vaig veure que, ostres, hi ha batalles del 2014, que era l'actualitat en aquest moment. I d'ahir, d'escoltar batalles, vaig passar a escoltar cançons, perquè vaig saltar a una cançó de Nach, d'un rapero molt conegut. Bàsicament un dels pares del rap. Nach, el idioma de los dioses, la primera que vaig escoltar. I a partir d'ahir me vaig enganxar moltíssim a Nach i en segon de l'ESO arribava a casa i escoltava Nach, ja està. I a partir d'ahir cada vegada més vaig anar buscant més raperos, vaig conèixer gent que li agradava el rap i vaig ser amics. Vam començar tots un poc així, no? A base de YouTube o si quedaves en els amics començaves a fer freestyle. Jo me'n recordo de la primera batalla que vam fer, va ser en el parc del Ciutat, te'n recordes? Ostres! Ostres, fantera, Però, vamos, va ser... Jo tenia 13, crec. Una cosa així, no sé, érem infantils, jo diria que sí. Érem infantils. I, pues, a partir d'aquest moment me va entrar més curiositat i dir, hosti, que guai, pues m'agradaria més baixar més a fer batalles de rap perquè realment van començar en batalles. I, bàsicament, ell va ser el punt en què vaig començar més. Primer sí que veia batalles a YouTube o raperos i això sí que seguia, començar a seguir més. I ahí va estar les nostres arrels. No te cregues, jo te veia a tu fer batalles en un altre. I vas... A mi m'agradava el rap, però te veia a tu fer batalles en un altre i dic, ostres, podria aprendre jo també. Podries aprendre. Sí que jo en aquest sentit sí que vaig tirar de tu. I ara estàs loco, veus? És que... Bueno. A veure. Seguim. La segona pregunta. Què és el rap per a nosaltres? Què és el rap per a nosaltres? El rap, per a mi, ha tingut com fases. Jo primer era per a, per a escoltar música, per a desfogar-me, però a poc, a mesura que descobrisses el rap, descobrisses que pots fer amics, descobrisses que pots escriure, que te pots desfogar, cada vegada més s'ha anat implantant, per dir-ho d'alguna manera, en mi, i ara jo, avui en dia, m'agrada escriure per gust, per a qualsevol... per a, jo què sé, llevar-te pressió, tensió... Exacte. Jo opino igual, vull dir... I ara mateix, primer, comences com un hobby... Sí. Comences com un hobby de dir, ai, que guai, pues, tinc un temps lliure, tal, vaig a fer això. I ara és com quan entres en algo que després no pots eixir, però que no és roïn realment. Per lo que hem dit ara que, pues, quan hem anat creixent i això, que hem començat a escriure, no sé, t'ajuda molt a desconnectar i alguns dies així que potser estàs pitjor per la situació, la circumstància que s'hagi pogut donar, pues escrius. No sé, és un rotllo que m'agrada molt, ja no només en les batalles, sinó que pots escriure i és un món, realment. Quan entres en això... Se fa quasi un ritual, eh? Sí, tal qual. Estar amb els amics i... I costa molt després, rotllo, separar-te de tot el que és el rap. Costa molt començar, però costa molt també... Sí, exacte, desenganxar-se. Sinó que, cuidao. Vale, tercera pregunta. Preferim batalles o temes? Preferim batalles o temes? Qui comença? Va, ara comença tu. Pues jo hasta fa poc, relativament 4 o 5 mesos, jo preferia les batalles. A mi m'agradaven molt les batalles, jo tenia coses escrites però no els havia donat una forma a aquestes lletres. I m'he donat compte de que en les batalles està molt bé perquè realment tu passes bé i és un xoc d'intel·ligència, a veure qui és el més ràpid, qui té més habilitat
de paraules, però escrivint... És que escriure és un altre món, perquè jo, des que he començat a escriure, he notat que m'ha ajudat moltíssim interiorment i no sé, jo diria que ara mateix me quedaria en els temes. Jo és que m'he donat compte, perquè aquesta pregunta me l'ha plantejat moltes vegades, què m'agrada més, les batalles o els temes? Són èpoques, són temporades. En el meu cas, hi ha temporades que escriure pues, no te plene, no t'apassiona, però fer batalles en els amics és algo que te puja, però hi ha temporades que te decantes més per voler escriure i les batalles les veus més secundàries. Jo he anat per èpoques, i en estos moments, ara avui en dia, temes. Ara avui en dia escriure m'agrada més. Estem d'acord, Tito. Estem d'acord. Però és veritat el que ha dit, que ve a temporades, és molt relatiu. Vale. Parlem del nostre tema, parlem d'Adicció. Vale, com va sorgir tot, ostres? Adicció, per si algú no ho sap. Adicció és un tema que vam escriure Marc, jo i un amic nostre de Castelló, que se diu Pablo Bonillo, perquè ens agradava el rap, ens juntàvem al parc a rapejar i vam dir, per què no fem una cançó? I ahí va començar l'Adicció, vam dir, anem a fer una cançó d'un minut cadascú, de 6 patrons, i al final ho juntaríem tot i veuríem com quedava. I això era la idea d'Adicció, no era una altra. No sé. Y Adicción ha de ser como una manera de impulsarnos de descomenzar, con que el primer paset. Y ese primer paset en el cual te fa temor hasta parlar davant d'un micrófono, en el cual descobrisses que és tindre que gravar un videoclip, en el qual se veuen moltes novatades, estàs molt nerviós per lo que la gent pugui pensar o dir, encara que no sigui de tanta importància, dius, jo faig el que m'agrada, Exacte. però és que tens aquesta tensió de i si irà bé, i si irà malament. Ahí has de tindre... Rotllo, me va costar personalment, hasta el moment que no vaig ir a YouTube, jo diria. No me preocupava molt, però en el moment en què vaig veure, que podia veure tot el món, Claro, és això. per lo que has comentat de que quan comences a gravar i tal no estàs acostumat, jo me'n recordo quan vam arribar a l'estudi a casa de Ximó, que Per l'amor de Déu. el micro... Això no sabia com agarrar-lo. Se mos engolía el micro a nosaltres. I no cantàvem. O sigui, no sé ni el que fer. Però vaig ir bé el tema, vaig ir guai, ha tingut prou repercussió, no sé les visualitzacions que està ara, però té unes quantes. Però això és el de menys al final, perquè jo crec que hi ha gent molt bona dins de tot aquest món que no té les visualitzacions que se mereix. Per supuesto, no. Les visualitzacions no és algo que digui esta té moltes, és bona cançó. És una cançó que està fet des de nosaltres per a començar, per a dir el que ens representa, el que ens agrada i fer el que volem. Ja està, Efectivament. bàsicament. Pues vam començar així, anar. 3 amics, ens vam juntar, vam pensar la idea, vam fer un grup, vam parlar un poquet, ens vam tirar a l'aventura i la vam treure. I ara a veure si a poc continuem. A veure, no sé, podríem dir alguna cosa més, a veure. Finalment, última pregunta. Què recomanes a la gent que li agrada el rap i vol començar? Què li recomano? Pues que no tingui cap tipus de vergonya ni de temor, que si realment vols començar, comença. I damunt t'ho estic dient jo, que jo realment no tinc ni idea, saps? Jo no sóc ni novato, però... Bueno, jo me considero que no sóc ni novato, però no tingues cap tipus de temor ni de pressió ni tal, perquè al principi és complicat, al principi és difícil intentar integrar-te en algo que mai has experimentat o has vist, però que poquet a poquet se va fent. Sobretot les batalles són molt difícils. Sí, les batalles són molt difícils. I realment, quan van començar nosaltres les batalles, per això teníem 13 anys o així, no? I ara és com que el rap està agarrant més força i sí que hi ha més gent que... Però jo me considero igual que tu, o sigui, seguim sent novatos, així... No som... Però seguim fent el que ens agrada i jo recomanaria a tot el món que s'interessa un poc o que vulgui entrar en este món que provaré perquè està molt guai i després hi ha molt bon rotllo i al final això respecte, és hip-hop i ja està. I no hi ha més. I això, vols comentar alguna més? Comentar alguna més, doncs... És que és això. El missatge més important que podem deixar és que qui s'atrevisca, qui s'hi vulgui integrar, que s'atrevisca, que no passi res. No passa escriure, jo encara me'n recordo les primeres vegades que vaig intentar escriure i... Te'n recordes de les meues també, fa 2 estius, així. Que també escrivíem això. No sé. Les primeres batalles jo me'n recordo que era algo, vamos... Però que poquet a poquet vas filant. I ara seguim escrivint i ja veurem si en un futur pròxim traiem alguna més, que espero que sí, vamos. Caso no s'ha acabat.
descubierto una adicción insólita. Alfagón en el audio. Es el Bonillo, bro. Y aquí Helio. Yeah. Dáselo. Ok. La vida es una corriente que no puedes desprender. Algo que desde bien crío el camino me lo hizo ver. Me llevó a la orilla y allí me hizo acontecer. La reflexión de un niño con pánico al conocer. Hoy esculpo cada piedra que me complicó el ayer. Vi que no es invidente el ciego sino el que no quiere ver. Es el lienzo en blanco mente para ampliar su saber. Atrapado en cuenta atrás por su rechazo a aprender. Echa a volar el que no puede correr. Razones pa' sonreír hay más de 100. I esperéis 6 persones que sempre han fet pedra la meua paret. No he perdut mai el sentiment de ple. Ètica SRAP, moralismo poético en las venas. Verás ese espejo ya no te acompleja. Nace la llaneza en tu sujeto que así sea. Si se entre las retinas desojeada perversa. Ya solo diviso androides llenos de codicia aparte. La cultura está insaciable y darle un balón es arte. Dura prisión preventiva para muchos ideales, pero aquí no se otorga aunque te callen. Juego la apuesta opuesta si uno mis lazos. Esta adicción insólita, la lírica le da pie a mis actos. Surco bañado en plomo, traza un mundo de cuarzo. Y sé de mis raíces, no el indicio de mis rastros. Y me lo dan. Si es que yo me vuelvo loco, si hablo con lealtad, si apuesto no me equivoco. Porque presumen de ser la generación y no saben que el rap es revolución. Pues para todo, pero loco, te has quedado, lo vas a escuchar. Se trata de sentir el beat y fluir hasta el final. Estar sobre el suelo sin miedo a la adversidad. Decidir con principios cuál será el final. El final, la finalidad con facilidad. El rimar con versos con versatilidad. Demostrar coeficiente siempre con capacidad. Agilizar tu mente depende de habilidad. Y más barras que te desgastan aguantando el do a la que ya te abraza, ya te abraza. Y pone el brazo a torcer, de aquí no me moveré. Si ponen rap es mi casa. Te vas, te mandan y callas. Pues no le mentirás y yo le daré batalla. Que si tú te rayas el poder está en tus manos. Y juntos luego midamos quién es el que da la talla. XXL puede nene pero sigo si entretiene. Y tiene entre sus manos todo este estilo primo. Ya sabemos que es exacto lo que interfiere entre estos superpoderes y este castigo divino. En Avernos donde ardes el valor es sangre fría. En Macetos donde antes pétalos eran semillas. El tablero donde ases dejan soles a cerillas. El adentro donde yace el remador de mar de heridas. En acero forjes sables, tétanos en la retina. El arquero con el panzer pensando flechas perdidas. El lamento corre el trance del pavor en manecillas. Me encaré con 2 verdades que ya son el pan del día. Como cabezas de hidra fluyendo al estilo hidráulico. Tanta arena, tanta cal para albergar lo cálido. La meta es ver meta y que se meta metálico. En el cráter donde volcan los sentimientos volcánicos. Acaricié la luna y me tomaron por lunático. Sin sentirme de gala y con afán a lo galáctico. Son órdenes del can, pero no escucho sus cánticos. Pues nunca han visto un gráfico resaltando su graf. A baladas alabada, la vereda de la bala. Me releva la venada que vengaba la verbena. Venera al que beba baldes, lava al vendar las banales alabanzas a balsas de blandas barcas a la vera. Cara a cara calaveras, verás calar cada vela. De carabelas que velan al desvelar que veneran. Eran bengalas de larvas de venas envenenadas. Ceban banderas a bandas, el rap de cebaderas. Yo, ¿adicto a qué? Mi adicción se ha vuelto algo serio. Esto es solo el principio. Moltes gràcies per la vostra atenció. I un abraç, ens veiem pronte.